És impressionant veure l'aspecte d'aquesta sala. Potser hauríem d'haver tornat a agafar el Palau de Congressos, perquè segur que hi ha molta gent fora, molta gent al carrer, molta gent amb el nostre compromís que no es pot veure en directe. Enhorabona a tot el valencianisme de progrés, perquè mai havia enfrontat una campanya a unes eleccions generals de la manera que ho estem fent estos dies, amb esta empenta i amb aquesta il·lusió. En un moment de retallades socials i d'atacs a la llibertat d'expressió, a la llibertat d'informació i a tots els nostres drets, heu de saber que des de Castelló i també des de València els nostres diputats han impulsat estos dies el anomenat Escó 28. És a dir, nosaltres som plurals, però també volem demostrar que qui són més xicotets que nosaltres tinguin una veu a les institucions. És un fet que ens diferencia dels que estan damunt de nosaltres i que ens estan tapant un dia i un altre. L'Escó 28 vol portar la veu de tots aquells pobles governats per grups independents. Per exemple, a Castelló són més de 4.000 persones, però a València són 45.000 persones que tinguin l'oportunitat de dir la seva a les diputacions provincials. És una campanya, per a mi, superemocionant. Estic visitant, no deixo de visitar pobles, 3-4 pobles cada dia, i m'estic enfrontant davant la realitat d'aquest país. Vaig debatir l'altre dia amb un senador del PP i parlar de que els barracons eren una cosa del passat. I jo, a cada poble que vaig, em trobo que n'hi ha un o dos barracons des de fa 4 o 5 anys. I mentre un sol xiquet estigui en un barracó, no puc consentir que se gasten el pressupost del que costa un col·legi públic a Castelló, que són 3 milions d'euros, en un sarau de golf que costa 3 milions d'euros. Damunt, hem d'aguantar com estos senadors del PP em diuen a mi en un debat i li diuen a tota l'audiència de les nostres comarques que eixe sarau deixa 16 milions en un estudi que han fet en només 3 dies. Viuen de la mentida, enganyen a la gent i no tenen cap problema en seguir d'eixa manera. Estic detectant també molts problemes a tots els pobles, no només en el tema dels barracons, sinó amb el tema de les comunicacions. Estacions que acaben de construir-se fa escassos 4 o 5 anys, com la de Benicassi, i que no hi ha tan sols una finestreta per a emetre bitllets de tren. Estacions com la d'Almassora, on tampoc n'hi ha estacions, no n'hi ha finestreta per a vendre bitllets. Pobles com la Vall d'Uixó, com Onda, que no tenen accés al ferrocarril, o les comarques del nord, que porten reclamant una xarxa de rodalies per a que els joves puguen vindre a la nostra universitat. Bé, som gent que porta aire fresc, gent nova en la política, gent diferent, gent que porta els valors de la solidaritat, de la dignitat, de l'honestedat, de la il·lusió, de les ganes de treballar. Allí, a Castelló, m'estic enfrontant a dues persones. Un és l'antic conseller Manuel Cervera, un personatge que està defugint el debat front a nosaltres, en les televisions, en les ràdios, en els mitjans, i que és aquell que ha arruïnat la sanitat valenciana els darrers anys. Un personatge que com a premi per haver arruïnat la sanitat valenciana i que els farmacèutics estiguen un any sense cobrar i tinguin que anticipar els pagaments dels medicaments als proveïdors, com a premi a tot això, com a premi per haver enganyat a la Vall d'Uixó amb la construcció d'un superhospital que ara diu que no se farà i d'haver gastat milers d'euros en un projecte, en unes manquetes que s'han presentat, un personatge que com a premi a tot això se li va regalar ara un acte de diputat. No podem tolerar això. No podem tolerar que també un altre personatge del passat, de la Guàrdia de Corps del senyor Fabra, el senyor Aparici, se li entregui ara per a llevar-se'l de damunt de la Diputació de Castelló amb un acte de senador al Senat. I a l'altra banda la cosa no millora massa. No millora massa perquè tenim a un Ximo Puig,
un Ximo Puig, califa de la comarca d'Esports, que també s'ha dedicat des de fa 20 anys a practicar el nepotisme, l'enxufisme i a controlar la comarca, a ficar la por amb aquells que volen escoltar a veus diferents com nosaltres. Un personatge que recordeu tots va estar la mà dreta de Joan Lerma en l'època que la Guàrdia Civil va vindre a Castelló a tallar el repetidor del Bartolo. Front a aquestes cares del passat, del bipartidisme que ens vol tapar, del bipartidisme que ens dona 11 segons, estem nosaltres, estem la gent de Compromís, estan totes les comarques de Castelló empentant per tot arreu, tots els col·lectius més animats que mai, i anem a treure el millor resultat que mai. Moltes gràcies a tots.